em donava la sensació, sempre a més l'he dibuixat d'una manera gràfica, amb dos redones, que diu la recerca i el desenvolupament estan separats. I aquesta separació feia que no hi havia transferència d'un lloc a l'altre i de l'altre a l'un. I llavors el dibuixava com dos zeros, això són dos zeros per Catalunya. I al final deia que el CBC, això és una venda de màrqueting, posava ahí un nucli que posava CBC, els unia, i llavors les dues redones quedaven unides, però després el dibuixava en forma d'un infinit, en costa de dos zeros arribava... És curiós, des del 90 i pico que jo estava parlant d'aquest tema i que li proposava a la Generalitat al fer-ho, la veritat és que la realitat continua sent així de viva. És a dir, encara tenim aquesta situació. Si la centre intenta, de manera competitiva, com qualsevol col·lega que sigui internacional, t'has de dedicar. Aquest és un problema molt important. Un problema molt important que necessitaria més de 10 minuts per fer-ho, però intentaré... Per què diuen els empresaris? És que la universitat no s'apropa a la indústria per fer transferir tot aquell coneixement que té la universitat, els centres de recerca, etc. Per què? Perquè si volem ser excel·lents en recerca, t'has de dedicar full time. I t'has de dedicar full time perquè el teu currículum ha de ser competitiu amb el currículum d'un col·lega teu que està a Oxford o on sigui. Jo vaig tenir que fer transferència. Jo me'n recordo que vaig fer una estada d'uns mesos allà a Oxford i al costat de casa meva hi havia una empresa, no fundacions com fem aquí, sinó una empresa de fer la transferència de tecnologia. Jo vaig anar allà i els vaig preguntar, escolta, com arribeu a les empreses per aquest flux? Perquè jo veia que al departament on estava jo hi havia una transferència molt viva. Diu, nosaltres no anem, són ells els que venen. I si no ens interessa no l'agafem. I el nivell de lo que, i allà en el departament jo deia que el nivell de les coses que portaven eren coses que les hi permetien inclús publicar. Per què? Perquè dintre de les seves empreses hi havia doctors. Havia gent que era capaç de rebre aquesta informació, cosa que moltes vegades no ens passa aquí, si no són empreses d'alt nivell o multinacionals que estan instal·lades aquí. Llavors, estem generant tota una quantitat de coneixement que no s'aprofita. Millor dit, que s'aprofita fora. És a dir, estem fent d'ONGs inverses. Amb els nostres diners, jo publico, faig una patent, com a ningú li interessa aquí, resulta que potser no són receptius en el que nosaltres produïm, nosaltres, estic parlant del món científic, o si lo fem la tenim que fer per fora, que tampoc és posar diners perquè s'ho portem uns altres, diríem. Exagerant tot això, perquè no és veritat que això totes les vegades hagi passat, ens crea un escenari complicat. Llavors, la transferència no està funcionant perquè això funciona se necessita que algú s'enamori del que es produeix a les universitats. O sigui, és una qüestió d'amor. I per tant es necessiten dos perquè hi hagi l'amor. Jo crec que en el futur està en mantenir, òbviament, les empreses que hi ha i si és possible que les multinacionals se'ns quedin. Que no ens passi com s'ha passat darrerament amb moltes multinacionals que ens han marxat per qüestions que siguin. Però crear empreses punteres que estirin, és un bon moment, però necessitem això. I per això ara estic ficat molt en el tema de l'emprenedoria, fomentar l'emprenedoria a la universitat per veure si aquests estudiants que no tenen un futur fàcil puguin muntar la seva empresa i a sobre portar-se en la motxilla alguns desenvolupaments que s'han fet en els grups de recerca. El primer concepte seria parlar de la importància d'identificar i explotar les fortaleses de cada un. A nivell personal, això s'ha demostrat 1000 vegades, que és molt més efectiu gastar hores amb les coses que tu naturalment tens habilitat per fer, que intentar cobrir gaps, cobrir coses que realment no estàs habilitat per fer això, per anar a un nivell superior. Per arribar a l'excel·lència has de tenir unes capacitats naturals, que les persones que ja estan predisposades a fer això, quan exercites aquesta habilitat natural, s'arriba a l'excel·lència. El mateix per tocar el piano, el mateix per fer poesia. Això, quan el trasllades al món de l'empresa, passen dues coses. Primer, és molt important a nivell de la conversa que tens amb l'empleat.
no focalitzar-se, com fem ara mateix, el 80%, quins problemes tens, com puc ajudar-te a solventar aquests problemes, i el 20% en què ets bo i com podem potenciar aquesta bondat, evidentment s'ha de fer de lo primer, perquè arribar al mínim de tot, però és molt més selectiu, i la persona és més efectiva, més feliç, i l'empresa més productiva quan ens focalitzem en aquestes fortaleses. Quan parlem d'una empresa que es vulgui diferenciar i anar a nous mercats, però el mateix, sempre t'has d'empalancar amb una fortalesa, t'has d'empalancar la tecnologia que tens i aleshores anar a adjacències de diferents tipus de mercat, o en el mercat que tens, com tens un go-to-market, un canal bo, aquí tens la fortalesa i vas canviant de tecnologia. I això, com es diu en teoria, és la fortalesa i la importància de tenir un projecte. A nivell individual, tots coneixem exemples molt inspiradors de gent que té uns valors, té unes creences, té un projecte vital que realment motiva i dius, aquesta persona, quina atracció que fa, quin magnetisme que té, el poder d'aquest projecte transcendental a vegades. A les empreses el mateix. Les empreses, això es pot dir business plan, es pot dir pla estratègic, però si es comunica bé, és engrescador i aconsegueixes lligar el que és el treball de la persona amb aquest projecte més gran, aconsegueixes realment catalitzar tot el col·lectiu humà de l'empresa. Quan parlem de territoris és el mateix. S'ha de tenir un projecte comú que engresqui. I tots coneixem el que es va passar amb les Olimpiades del 92, aquest projecte que il·lusionava, o quan volíem entrar a la Comunitat Europea. Ens falten aquests projectes. I una mica hem de trobar quines són les fortaleses, quin és el projecte comú, posar-lo junt, i això ens donarà les claus una mica de com sortir de la crisi. I finalment, una mica, quin paper juga una empresa multinacional tecnològica amb tot això. Jo crec que el rol és més de llavor, de catalitzador, de professionals d'empreses que vulguin arribar a l'excel·lència tecnològica. I és el rol d'una empresa de tractor. Hi ha dos exemples de coses que fem que van en aquest sentit. Per exemple, per cada euro que invertim en el centre d'I+D d'HP, 40 cèntims al final van a parar a empreses locals que ens ajuden amb aquest desenvolupament tecnològic. Un altre exemple és una cosa que estem fent amb la Salle i l'EITAT, segurament no tal, el 25, on cada any, agafem, i és el segon any que ho fem, 20-25 enginyers graduats, els oferim una formació de 2 anys treballant a HP, en formació a la Salle, i al final d'aquests 2 anys els injectem a la societat pimes que vulguin, per exemple, fer créixer el seu I+D i una mica, al final el que volem fer són aquestes dues coses. Amb el factor multiplicador d'aquestes inversions i fer créixer el talent, incidir sobre dues fortaleses que té una mica la societat catalana. El talent, que surt d'excel·lents universitats, i aquesta emprenedoria que ens agradaria veure més, però històricament l'havia tingut. Jo voldria posar una mica el dit en un problema que em preocupa molt en aquests moments. És a dir, estem amb una tassa de desempleo pròxima al 21% i d'aquesta tenim un desempleo de joves de quasi el 40%. I tenim una joventut més formada i més preparada que mai. Probablement és la més preparada que mai. I llavors estem parlant tot el dia de tecnologia, d'innovació i de societat del coneixement. I ara, potser perquè la moda primera de fa tan sols 8 o 10 anys era parlar de societat i coneixement i parlar que el coneixement era una cosa a l'abast de tothom i que per tant amb això creixeríem i faríem i deixaríem de fer, i per això es situava un horitzó no més llarg del 2010, perquè tot això pogués tirar. Estem al 2011 i la situació és la que és. Però se'ns oblida, jo crec, i aquest per mi és el centre del problema i una de les coses que a mi personalment més em preocupa és dir, molt bé, podem parlar de societat de coneixement, podem parlar de tecnologia i podem parlar d'innovació. Al fin i al cap estem en una societat tecnològica. Però ens n'oblidem parlar que possiblement el centre que resol els grans problemes d'un país és tindre un procés industrial, tindre una indústria potent. És a dir, parlar de producció. I llavors ens sembla que no som aquí. Cal parlar seriosament de producció. I cal parlar seriosament de producció, penso almenys per 2 o 3 coses. Potser la primera és perquè crec que la producció el que ens fixa és la nostra capacitat de ser competitius.
i la capacitat d'esforç del país per poder fer quelcom que sigui exportable, vendible i sostenible. I clar, això no és fàcil. Segona, quan parlem de crear una base productiva, o com deia el Juanjo, de crear una base d'emprenedoria, que estem parlant d'una emprenedoria per fer un business plan que pugui ser venut al cap de 2 o 3 anys, i aquest business plan, sense cap solidesa, pugui ser convertit en diner perquè sigui una guanyança per una o per 2 persones que han creat aquesta empresa, o posem aquest diner al servei de crear una economia productiva que creï llocs de treball, amb el risc que comporta. Aleshores, jo crec que el fet de la producció, primer de tot, ens situa i fixa el nostre nivell de competitivitat, o per almenys ens situa la infraestructura capaç de poder fer això. Quan abans, en un espai europeu on no competíem, on no teníem la mateixa moneda i deixàvem de ser competitius, avaluàvem. Avui dia ja hem devaluat, la nostra devaluació és aquest 21% d'empleo. Però no tenim una indústria que pugui absorbir tota aquesta ingent massa de persones que no tenen moltes d'elles ni el coneixement ni la base per poder-se emplear de nou, ni siquiera en llocs molt bàsics. Perquè hem deixat de pensar en l'economia. Podem parlar de tecnologia, no podem parlar de transferència si no parlem de producció. El segon aspecte que jo crec és que la producció permet accedir a béns duraders i a crear béns duraders que siguin apreciats per mercats que bàsicament el seu índex de competència es mateix amb aquests béns duraders. Alemanya és un clar exemple. És a dir, Alemanya no està creixent al ritme que s'esperava, però està mantenint perfectament bé el seu nivell d'exportació perquè està en una indústria potentíssima que és capaç de vendre el coneixement que els enginyers alemanys o que els tècnics alemanys o que el conjunt de la societat alemana té. I nosaltres, que tenim fantàstics enginyers, estem fent publicitat fins a les televisions i fins als mitjans polítics perquè se'n vagin a treballar a Alemanya. O sigui, tenim que financiar en base als diners públics la formació perquè som tan desgraciats que no podem ofertar un lloc de treball amb aquesta gent que els han d'enviar fora. Això és el que deies tu, és una transferència de fet del nostre coneixement via els diners de l'Estat a multinacionals o companyies que estan fora de les nostres fronteres i per tant no aprofitem. I l'altre aspecte important del fet de tenir la producció és derivat d'aquest, és la capacitat de retenir el talent i el coneixement. Perquè, clar, el coneixement i el talent d'alt nivell no sols es mantenen perquè tenen coneixement i són capaços de crear, diguem, invents o publicar articles o generar patents, sinó perquè, a més, en el país això es converteix en un bé. I aquest bé és durader i és capaç d'afegir-hi valor. Per tant, quan parlem, jo crec, els diria als polítics que deixin de parlar ja de societat de coneixement i de tecnologies i innovació i se centrin a dir que tota aquesta tecnologia i aquesta innovació que és capaç de fer el talent d'aquest país sigui capaç de quedar-se en el país a través de la via de la industrialització. Jo crec que és el gran missatge perquè, a més, ens portarà a un altre aspecte que és el fet que puguem mantindre l'empleabilitat per aquests talents que estan més formats que mai, puguin ser utilitzats a través d'aquest mecanisme en la indústria del nostre propi país. Llavors, clar, hi ha un altre aspecte, i acabo amb això, que quan estem parlant del divorci entre la universitat i empresa, que és un divorci d'aquells reconeguts, però que sembla que no en vulguem parlar perquè un dorm a l'habitació del costat de l'altre i sembla que sigui menys divorci que quan un viu en casa diferent, seria tan fàcil a vegades de resoldre com entendre que el nostre país i la nostra gent és capaç de produir idees fantàstiques, duraderes i sòlides, i creure'ns-ho. I que, a més, pel costat de l'empresa no es pot seguir fent més ja aquell discurs que la universitat no ens serveix per gran cosa més que per generar talent i articles. La universitat és capaç de generar grans recursos que, si són aprofitats a la nostra indústria, són recursos que generen valor. Més valor que el valor, diguem, de publicar un article o fins i tot més valor del que ens puguin pagar per una patent. Perquè és un valor continuat. I hi ha un últim aspecte d'emprenedors perquè en parlem més. Tindrem més emprenedors perquè fem articles i maneguegem lleis. Tindrem més emprenedors fins i tot perquè els ajudem econòmicament? La resposta és no. I està demostrada. Per una raó senzilla, l'emprenedor neix de la capacitat individual de ser creatiu i d'assumir riscos. I de fer que aquests riscos generin riquesa. Quan menys riquesa per mi i per la meva família. I després, com que vull molta riquesa per mi i per la meva família, probablement generarem riquesa per tercers. I a més, si ho volem fer a llarg termini,
probablement aquesta riquesa durarà molts anys.